Què tal, com estan? Bon vespre. És divendres 24 de maig. Els partits de l'oposició del govern de la ciutat presentaran diferents mocions al ple municipal del pròxim dilluns. La Crida per Sabadell portarà la taxa comarcal de residus delegada al Consell Comarcal del Vallès Occidental al plenari denunciant opacitat. Esquerra Republicana, per la seva banda, proposarà la creació d'una comissió específica per demanar a la UAB que torni la titularitat del Círcul Republicà Federal al seu propietari legítim per reparar-ne la confiscació franquista. El grup d'enginyeria IDP amb seu a Sabadell ha tancat el primer quadrimestre de l'any amb uns ingressos que superen els 11,4 milions d'euros, el que representa un increment de més del 15% respecte al mateix període de l'any passat. L'empresa compta actualment amb més de 500 treballadors qualificats que fan possible les desenes de projectes que es duen a terme des del grup. En esports, el Centre d'Esports Sabadell visita aquest dissabte Lugo en una última jornada que serà d'infart. Els arlequinats han jugat la salvació en una final a l'Anxo Carro que han de guanyar per poder esperar un resultat favorable d'algun dels seus rivals directes. Més de 200 arlequinats es desplaçaran fins a Galícia on Òscar Cano podrà comptar amb Abde de Mar, però no amb Carles Salvador, que s'ha trencat el lligament creuat del genoll. I en cultura ja ha arrencat la tercera edició del Festival Observa a l'Amfiteatre del Parc Catalunya. Aquest dijous s'ha donat el tret de sortida amb una versió de Gris a la nit dels musicals i el concert del Carlos González i la Carla Miralda d'Eufòria, que van fer vibrar un públic familiar molt entregat. Ho explicàvem en titulars, els partits de l'oposició del govern de la ciutat presentaran diferents mocions al ple municipal del pròxim dilluns. Esquerra Republicana demanarà crear una comissió per demanar a la Universitat Autònoma de Barcelona que torni la titularitat del Círcul Republicà Federal al seu propietari legítim. Esquerra Republicana portarà una nova moció al ple d'aquest dilluns. La formació groga proposa que l'Ajuntament s'impliqui en la reparació de l'espoli franquista de la seu de l'antic Círcul Republicà Federal, situat al carrer de Narcís Sala i propietat actualment de la Universitat Autònoma de Barcelona. Els republicans volen retornar la titularitat al seu hereu legítim. Volem que aquest edifici tingui el sentit que li van donar aquells precursors d'aquell moment i que estigui al servei de la societat. En un moment com l'actual, on tothom s'agafa el cap per el creixement de l'extrema dreta, per plantejaments que pensaven que eren d'una altra època, l'única vacuna que tenim per això és el coneixement, l'educació i la història, per no tornar-la a repetir. Per això és tan important no només posar plaques i tot això, sinó també fer els actes administratius que puguin restituir el que mai tenia que haver sortit dels seus legítims hereus. Convertit l'any passat en espai de memòria del Memorial Democràtic, l'edifici acull els assajos de l'Orquestra Simfònica del Vallès. L'últim dels acords de la moció republicana insta el consistori a regularitzar dins un termini de mig any els convenis de cessió d'ús amb les entitats que s'hi allotgen. La Crida per Sabadell, per la seva banda, aportarà la taxa comarcal de residus al ple municipal. La formació denuncia que no compta amb cap tipus de bonificació i que l'increment de la taxa, que havia de ser del 15%, serà molt més elevat del que estava previst. La Crida instarà l'Ajuntament de Sabadell a reclamar al Consell Comarcal aplicar bonificacions a la taxa de residus comarcal. La formació d'Esquerres adverteix que la taxa del Consell Comarcal no compta amb bonificacions, ni per separació de residus ni per la situació socioeconòmica de les famílies. Aquesta taxa s'aplica en la base de l'impost. Això vol dir que totes aquelles bonificacions que pot aplicar l'Ajuntament de Sabadell no són contemplades al calcular aquest impost de la taxa del Consell Comarcal. És a dir, si tu, entenent les bonificacions que hi ha a l'Ajuntament de Sabadell, estàs anant 9 vegades als punts mòbils, estàs fent totes les separacions i tots els compostatges, la taxa del Consell Comarcal això no ho contempla. La Crida per Sabadell també denuncia que la delegació de part de la gestió dels residus i la conseqüent taxa s'ha dut a terme de forma opaca i provocarà un increment de la factura superior al 15% anunciat inicialment. Nosaltres ja vam estimar que l'augment real no seria d'un 15%, sinó d'un 115%, que és una barbaritat, perquè al final la taxa es fa en proporció de la taxa actual de la ciutadania. Per tant, un increment del 15%
seguia fent incrementar la que vindria del Consell Comarcal i sempre queda lligada a la taxa de l'Ajuntament de Sabadell. Hi ha moltes millores a fer en el procés, però és que a més s'ha fet malament deliberadament per intentar amagar-ho sota la catifa fins que a la gent li explotés i amb una mica de sort la gent no s'acaba d'enterar quina de les dues taxes s'estan cobrant. Així doncs, la Crida portarà al ple del pròxim dilluns una moció que demanarà al govern instar el Consell Comarcal a bonificar la taxa, seguint criteris socioeconòmics i de separació de residus, i iniciar també una campanya informativa per donar a conèixer les bonificacions a la ciutadania. I més notícies, l'empresa sabadellenca d'enginyeria Grup IDP ha superat els 11,4 milions d'euros d'ingressos en el primer quadrimestre del 2024, creixent un 15,6% respecte al mateix període del 2023. L'empresa compta actualment amb més de 500 treballadors qualificats que fan possible les desenes de projectes que du a terme. El grup d'enginyeria IDP, amb seu a Sabadell, ha tancat el primer quadrimestre de l'any amb uns ingressos que superen els 11,4 milions d'euros, el que representa un increment de més del 15% respecte al mateix període de l'any anterior. L'empresa és líder del desenvolupament de projectes mitjançant la metodologia BIM, Building Information Modeling. Entre els projectes executats destaquen actuacions importants com una planta industrial d'assemblatge de SEAT, ubicada a Martorell, de 400 milions d'euros d'inversió. Una altra planta industrial per a la multinacional coreana Lotte, ubicada a Tarragona, de 1.200 milions d'euros d'inversió, o el projecte de base logística de l'Exèrcit de Terra General a Còrdoba, promulgada pel Ministeri de Defensa, de 350 milions d'euros d'inversió. Uns projectes que mostren la capacitat de l'empresa per abordar reptes i el seu compromís per oferir solucions innovadores i sostenibles als seus clients. El grup IDP compta actualment amb un equip de 534 treballadors, el 82% dels quals són titulats universitaris i un 30% són dones. A més, té presència a 10 ciutats espanyoles, sent la seu més important la de Sabadell. I el Club d'Empresa i Emprenedoria del Centre Metal·lúrgic ha celebrat aquest dijous el seu 20è aniversari amb un acte celebrat a la seva seu i que ha comptat amb un centenar d'assistents. El club va néixer ara fa dues dècades perquè els joves empresaris es poguessin ajudar mútuament en una tasca tan complicada com és estar al capdavant d'una empresa. El Club d'Empresa i Emprenedoria del Centre Metal·lúrgic, abans conegut com el Club de Joves Empresaris, celebra enguany 20 anys de recorregut. L'inici va ser un petit grup d'empresaris i empresàries que iniciaven la transició al capdavant de les seves empreses, majoritàriament familiars, amb la responsabilitat que això comportava. Pel que van decidir ajuntar-se impulsant aquest club que amb els anys ha anat evolucionant, fent-se més inclusiu i adaptant-se a les noves necessitats. 20 anys després està totalment consolidat a la ciutat i es posa d'exemple per representar l'esperit del Centre Metal·lúrgic. Aquest dijous al vespre el Concentrem celebrava el seu 20è aniversari a la seu del Centre Metal·lúrgic, amb un acte que comptava amb la presència de prop d'un centenar dels seus associats. El seu actual president, Alexis Granero, agraïa la tasca dels seus predecessors, al llarg de dues dècades assegurant que gràcies al club han pogut aprendre molt sobre l'entorn empresarial. I crec que era una mica, la intenció és donar un caire més fresc a l'empresariat, amb un caire més jove, vale? No ser tan tradicional, i fent activitats una mica diverses a les que es fan tradicionalment. Al llarg de 20 anys, els associats de Concentrem han pogut rebre formació, visitar empreses i conèixer altres processos productius, així com les darreres novetats en l'àmbit legal. Tot gràcies als primers impulsors del club, com el Daniel Casadesús, primer president entre el 2005 i el 2009. Un dels primers objectius, òbviament, va ser la creació i crear una massa crítica. Crear una massa crítica no és fàcil, perquè estem parlant de segones i terceres generacions, hi ha gent que això li pot ajudar molt o que pot estar molt alineada o que pot pensar que això el pot ajudar, però hi ha gent molt més tancada, hi ha gent que potser pensa que això no li pot aportar res, no? Llavors aquí és on, mica en mica, hem d'anar creant aquesta massa crítica i anem anar dient, bueno, doncs, quants més siguem, millor. Després de dues dècades, el Concentrem compta actualment amb uns 130 associats. I parlem ara d'esports. En qüestió de 24 hores coneixerem el destí del primer equip del Centre d'Esports Sabadell. Els arlequinats es juguen la permanència a Primera Federació en l'última jornada de Lliga a l'Anxo Carro. L'equip d'Òscar Cano està obligat a guanyar el Lugo i esperar un resultat favorable d'algun dels seus rivals directes. Tot i això, el tècnic del Sabadell se centra únicament en el seu partit.
Mi preferencia es ganar nosotros. Lo demás, evidentemente, no nos da igual dónde se pueda dar ese resultado, que también no, o esos resultados que también nos acompañen, ¿no? Nosotros tenemos que tener bien grabado a fuego que lo más importante es lo que ocurra en el Ancho Carro, en nuestro partido, y ahí es donde tenemos nosotros que responder, ¿no? Lo demás, como no podemos controlarlo, no podemos ni siquiera ponernos a pensar, ¿no? Bueno, yo creo que ganando nuestro partido tendremos muchas opciones de permanencia y a eso nos tenemos que agarrar, ¿no? El Sabadell no estarà sol a Lugo. Més de 250 arlequinats es desplaçaran fins a Galícia per viure l'últim partit de la temporada. Òscar Cano recuperarà Abde de Mar, però perdrà Carles Salvador, que té trencat el lligament creuat del genoll. Sigui com sigui, serà un partit especial a caixa o faixa. Mañana es un partido muy especial, en el sentido de que es importante que estuviésemos todos, por supuesto, ¿no? Pero no tan importante como otros días, es decir, ya esa tumba abierta, ya entran en juego otros aspectos que no son meramente futbolísticos, aunque deberíamos de incluirlo en el fútbol porque son determinantes, que son los emocionales, saber gestionar un montón de cosas que no tienen que ver con la táctica o que no tienen que ver con los gestos técnicos, con determinados movimientos, sino que esto va de espíritu, de alma, de dejarse la vida, de saber que hay una ciudad detrás nuestra, ¿no? Que está ansiosa, ¿no? Porque su club permanezca en la categoria, no? I va d'esto, no? Doncs esperem que tot surti bé pel centre d'esports. I aquest dissabte la xarxa de televisions locals oferirà en directe la vertical de Montserrat amb la col·laboració de Canal Taronja en Olla. Es tracta d'una cursa d'escales inclusiva i solidària que també es podrà seguir aquí a Televisió Sabadell Vallès. Els participants han de pujar els 2.180 esglaons de les escales de servei dels funiculars de Montserrat des de l'estació inferior del funicular de la Santa Cova fins a l'estació superior del funicular de Sant Joan, un recorregut de 900 metres amb 388 metres de desnivell. Un total de 260 persones es preparen per pujar els 2.180 esglaons dels funiculars de Montserrat per una causa solidària: recaptar fons per projectes de recerca i d'atenció social a la infància en risc atès als centres de Sant Joan de Déu. La Vertical Montserrat, la iniciativa de Bombers amb Causa, arriba aquest dissabte a la 6a edició. És una de les curses verticals més exigents de l'Estat i compta amb 5 categories. Una de les imatges més mítiques d'aquesta cursa és veure com bombers d'arreu fan la cursa amb l'equipament del cos, amb més de 20 quilos al damunt. Així mateix, estem parlant d'un esdeveniment esportiu sense barreres, per això inclou una categoria anomenada inclusiva. Des del primer moment vam tenir molt clar que havia de ser una cursa inclusiva, inclusiva realment, no? Vull dir que realment tots els corredors fan el mateix recorregut que doncs, sigui inclusiu o no inclusiu. Una 6a edició de la vertical en la qual no hi faltaran la categoria Som un equip, l'Open, i enguany s'estrena la categoria infantil. Bé, hem obert aquest any la categoria infantil i no l'hem acabat de cobrir. La veritat és que ens han faltat 3 places, havíem obert 10. Tenim 7 nens entre 10 i 15 anys doncs, que participaran només fent el primer tram de la vertical, és a dir, el funicular de Santa Cova. Per tercer any consecutiu, Canal Taronja Noia i la xarxa Més sumen esforços per emetre en directe la cursa per terra i aire, amb un plató instal·lat al bell mig de la plaça del Monestir i amb connexions en directe des del punt on acaben arribant els corredors. Es podrà seguir per televisió dissabte a partir de les 9 del matí i fins les 12 del migdia. I en cultura, el Festival Observa va encetar ahir la seva tercera edició amb molt bones perspectives. La nit dels musicals i el concert del Carlos González i la Carla Miralda d'Eufòria van fer vibrar un públic familiar i molt entregat. Ja ha arrencat la tercera edició de l'Observa a l'Amfiteatre del Parc Catalunya. Aquest dijous s'ha donat el tret de sortida a un dels festivals per excel·lència a Sabadell i també a la comarca, apostant pel talent local. El Carlos i la Carla, concursant Eufòria i sabadellenc i agarenca, respectivament, han creat una atmosfera íntima i molt familiar a l'escenari de la zona Village. Més tard ha estat el torn de la nit dels musicals, una gran producció dirigida per Albert González i Adrià Aguilera amb la participació de més d'una vuitantena d'artistes de la ciutat. Plegats han causat furor amb Summer Nights, una adaptació de Gris protagonitzada per l'Eric Alés i la Cristina Favero. Venim a veure la nit dels musicals amb la meva cosina petita, que li feia il·lusió veure els Eufòria i també sentir cançons de musicals que li agraden. Està molt bé per passar la tarda ara que fa bon temps, s'agraeix també poder picar alguna cosa i prendre alguna cosa. De Granollers,
de Lliçà d'Amunt, perquè conec un dels artistes que actua ara, el Carlos González, i res, ens feia molta il·lusió veure'l en directe. A mi personalment m'encanta, i sobretot perquè és a l'aire lliure, enmig d'una ciutat que normalment tu trobes fora. Quan vens a un concert, normalment vas a veure el concert i amb els nens, doncs acabes deixant-ho als avis perquè no tens opció alternativa, i això la veritat és que ara hem trobat a nenes a la classe, estan jugant, després sabem que no ens hem de preocupar pel sopar perquè soparàs alguna cosa, i és una mica com més festiu. I abans ens escapa amb nosaltres, no? I ara doncs fantàstic que ho puguem fer en família amb aquest espai i amb el cartell que hi ha, doncs encara millor, però sí, sempre, cada any venim. He vingut a veure l'espectacle que fan de Gris, que crec que es deia Gris Lightning o alguna cosa així, que l'any passat ja vam anar a veure allò dels musicals, i que és molt guai, que nosaltres som molt, molt fans. La festa continua al llarg del cap de setmana, començant per aquest divendres amb el concert dels 31 FAM. El grup de música urbana també juga a casa. Dissabte s'hi celebrarà una festa flashback amb la projecció prèvia de la final de la Champions femenina a una pantalla gegant. I diumenge hi haurà una sessió de música electrònica de tarda sota el títol Evidenza. I com cada divendres acabem l'informatiu fent un repàs a les estrenes de la setmana, destaca El último late night, un film de terror ambientat en un programa de televisió de finals dels anys 70. També Segundo Premio, una pel·lícula que no és sobre el grup indie Los Planetas, però que ha triomfat al Festival de Màlaga. I atenció, perquè Anna Taylor-Joy i Chris Hemsworth protagonitzen Furiosa, de la saga de Mad Max. Pero ahora, con ustedes el señor Medianoche, Jack Delroy. Buenas noches, búhos nocturnos, y gracias por permitirme entrar en sus salas de estar una vez más. El último late night ens porta a un programa televisiu dels 70, Night Owls, un espai d'entrevistes presentat per Jack Delroy. Després de la mort de la seva dona, Delroy ha viscut moments molt complicats, i això ha afectat l'audiència del programa. Disposat a recuperar l'interès dels espectadors, decideix organitzar un especial de Halloween. El problema és que no és conscient de la maledicció que està a punt de llançar a totes les llars del país. Lili, ¿puedes oírme? Los grupos son pura química. Cumplimos 27, que es la edad en la que dicen que se mueren todos los rockeros. Para que un grupo sea bueno, tiene que ser como su ciudad. Y es que Granada es la única ciudad con nombre de bomba. Segundo Premio, del català Isaac i la Cuesta, arriba als cinemes després d'aconseguir els premis a la millor pel·lícula, direcció i muntatge del Festival de Màlaga. Explica una història que no és sobre el grup indie Los Planetas, després del seu primer èxit. Els granadins viuen un moment complicat. La baixista deixa la banda, el guitarrista es troba en una espiral d'autodestrucció i el cantant ha perdut la inspiració. Ningú no sap, però, que el nou disc canviarà per sempre l'escena musical de tot el país. Lorca decía que de Granada no se puede escapar, que solo se puede salir de Granada por el cielo. ¡Furiosa! ¡Nos hemos alejado demasiado! Anya Taylor-Joy és una de les protagonistes de Furiosa, de la saga de Mad Max. Ella és una jove que és segrestada del Lugar Verde de Muchas Madres per una horda de motoristes liderada pel senyor de la guerra Dementus, Chris Hemsworth. El grup es troba amb la Ciudadela, presidida per el immortal Joe. Mentre els dos tirans lluiten pel domini, Furiosa ha de sobreviure a moltes proves per trobar el camí de tornar a casa. ¿Te acuerdas de mí? La llibreria i espai cooperatiu Malapesa ha impulsat un projecte per publicar un llibre il·lustrat que recull les principals figures de la cultura popular de Sabadell, com l'Àliga, el Lleó, el Roger i l'Elisenda, perquè així doncs els infants de la ciutat els puguin conèixer molt millor. La idea és començar-ho a vendre per Festa Major, i per això han engegat un procés de micromecenatge. Parlem amb la Sílvia Oladell, autora i impulsora del projecte, i amb l'Helena Balletbó, que és la il·lustradora. Què tal, noies? Com esteu? Bon vespre. Bon vespre. Bé, gràcies per venir a explicar-nos aquest projecte. Que tu mateixa, Sílvia, com va néixer la idea? Mira, la idea és culpa molt del meu fill. Tinc un fill de 5 anys i era molt, molt friqui dels gegants. Li agradaven molt els gegants, les bèsties i tal, i sempre em demanava molta informació, que busqués fotos a l'ordinador, fins que un dia se'm va acudir fer-li un àlbum. És un àlbum de fotos i una mica doncs, el pes de cada gegant, l'alçada i tal, i li va agradar molt.
un dia, en una festa, ens vam trobar a l'Eudald, que també està amb nosaltres en el projecte, i anava amb el seu fill. El meu fill portava el llibre, es van trobar, els hi va agradar, i a partir d'aquí l'Eudald va dir això ho hem de publicar, hem de fer alguna cosa. I mira, i aquí estem. Sí, que la idea diguéssim és teva, però sí, tu ets l'encarregada d'il·lustrar-ho, no? Va, sí, de fet sí, la idea original és de la Sílvia, com ja us ha dit, i des de Malapesa, a través de l'Eudald, no? Doncs l'equip que estem darrere d'aquest espai cooperatiu llibreria, doncs vam dir, per què no fem un llibre? Clar. I llavors sí, jo l'estic il·lustrant en col·laboració amb la Belén Perea, que també està fent part de la il·lustració, i l'editem com a Malapesa. Perquè diguéssim, amb la peça, a part de llibreria, també feu aquestes coses, també d'alguna manera sou editorial? Bueno, encara de manera formal no, però bueno, amb la peça tenim, a part del tema editorial, tenim una línia de pensament crític, feminismes, de cultura catalana, apostem molt per la transició ecosocial. No és el primer llibre que editem, vam editar fa un parell d'anys el llibre del Festival de la Regadora, que es diu Canviem el sistema, no el clima, i bueno, doncs, a partir d'aquesta experiència i amb aquesta idea que ens va arribar de la Sílvia, doncs, bueno, ens va engrescar de fer aquest llibre. I Sílvia, quin criteri vas escollir per a l'hora d'escollir els personatges? Perquè clar, no només són els gegants, també el que dèiem, no? Inclou el lleó, l'àliga, tots aquests personatges. Clar, en el meu projecte inicial d'estar per casa va ser una mica el que li interessava al meu fill, no? I el que ell veia també pel carrer. Llavors, un cop ja ens hem posat més a fer el projecte amb Mala Peça, hem buscat molt la col·laboració de les colles, que siguin elles també les que participin, les que s'impliquin, són les que ens han passat la informació que volen que surti dins el llibre, les dades, i llavors hem buscat molt trobar-nos amb la coordinadora de Foc, la coordinadora de Gegants de Sabadell, i amb elles anar creant-les i anar decidint una mica què hi surt i què no hi surt. Perquè al final és un llibre destinat als nens, però al final també ens pot servir a qualsevol per informar-nos, no, d'aquestes bèsties i gegants. Ara mateix, ho dèiem també al principi, esteu en aquest procés de micromecenatge, com va ara mateix? Poc a poc. Poc a poc, però poc a poc, està bé. Bueno, també recordem que tot el tema de la cultura popular és una cosa que, bueno, que costa d'impulsar, no? Però bueno, la idea principal d'aquest llibre és això, posar en valor la cultura popular local, en especial per la infància, no? Buscant també una mica que comencin a conèixer, que comencin a introduir, buscant també aquest relleu generacional que tant costa, no? I a la vegada que documentar, que quedi en físic palpable per la història. Llavors, bueno, doncs el micromecenatge està actiu, vale? Encara falten menys de 10 dies, llavors animem a totes les que ens vegin, que ens escoltin a participar. Recordem que és un projecte comunitari, col·lectiu, ho estem fent a través de la plataforma Goteo també, per això, perquè creiem molt en tot allò comunitari i col·lectiu. I res, doncs s'hi entren, veuran també totes les recompenses que hi ha, que a banda del llibre, no? I hem preparat unes làmines de cada figura, de cada gegant de bèstia individual. Després tenim pòsters que inclouen, hi ha un amb tots els gegants i un altre amb totes les bèsties. I després hi ha recompenses especials per a escoles, que aquí la Sílvia s'està currant. Una guia didàctica també, com per poder treballar. És que al final és un tema que interessa molt, no? A tots els nens i nenes, i és un tema també amb el qual pots treballar altres coses, pots treballar temes de cultura, és que llavors dona molt de sí, i estem preparant una guia didàctica també perquè a partir del llibre puguin extreure moltes altres activitats. Perquè al final, clar, o sigui, esteu fent el llibre, diguéssim, conjuntament, però sense saber ben bé quan el podreu publicar, perquè la idea també és per Festa Major, aprofitant doncs, que els nens també els veuran pel carrer, no imagino. De fet, doncs, pensem això, que queden menys de 10 dies, en menys de 10 dies estem convençudes que s'aconseguirà l'objectiu, vale? Encara no hem arribat al 30%, estem a punt d'arribar, però creiem molt fort que la gent es posarà les piles aquests últims dies. Llavors la idea és doncs, enviar a impremta el llibre doncs, a mitjans finals de juny, perquè es produeixi durant el mes de juliol, i al setembre tenir-lo aquí i poder presentar. I sobre el tema del produir llibre, vull destacar també que en referència a aquesta línia de transició ecosocial
que tenim a Mala Peça, sí. Aquest llibre serà una ecoedició, es fa coeditat, tenint en compte criteris mediambientals, el paper, vindrà amb una motxilla ecològica, que són una sèrie de dades, no? Per veure quin impacte mediambiental ha tingut aquest llibre. Molt bé. Doncs, noia, Sílvia i Helena, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu. Ho repetim, ja que esteu aquí, que la gent us ajudi amb aquest micromecenatge, perquè la veritat és que valdrà molt la pena que els nens i nenes, no tan petits, doncs sàpiguen més d'aquesta cultura popular. Gràcies per venir. Moltes gràcies. I us deixem ara amb la previsió del temps a càrrec del nostre company Lluís Mipérez. Hola, què tal? S'acaba la setmana feinera per la majoria i ho ha fet amb temps regirat perquè avui encara hem tingut algun espatec i alguna ruixada i en canvi ens arriba el cap de setmana i ja ha de ser sobretot més tranquil, sense gaire pluja i especialment més càlid el cap de setmana, tira cap amunt la temperatura. Per tant, temps de bricolatge, si hem de fer coses al ras, si hem de fer, per exemple, alguna reparació de terrat, si hem de pintar, també dins de casa, ràpidament eixugarà perquè el cap de setmana, ja diem, serà més càlid i més tranquil. Hi ha moltes comarques, sembla mentida, però estan demanant que deixi de ploure, i és que aquest mes de maig, del qual lògicament en portem 24 dies, doncs molts dies, moltes jornades està plovent. Per exemple, a Planoles, amb avui, són 16 dies els de precipitació que hi ha hagut, per tant, gairebé està plovent durant una setmana seguida, en el cas de Planoles, al Ripollès. A Girona capital, 13 dies de pluja dels 24 dies que portem de maig. Rasquera, a les Terres de l'Ebre, 9 dies, per tant, déu-n'hi-do. Cas de Barcelona o Terrassa, també, 7 dies. Ha plogut, podríem dir, una de cada 3 jornades. A Tarragona, 6 dies del que portem d'aquest mes de maig i 5 dies en el cas de la ciutat de Lleida. Per tant, podem veure que la gradació ha estat clara, així que anàvem cap a les comarques de Ponent, on hi ha plogut menys. Sobretot és el Pirineu, on hem tingut un munt de dies de precipitació. I precipitacions que justament al Pirineu demà s'acabaran formant al vespre, a la tarda i al vespre del dissabte. Per tant, es resistirà encara alguna localitat d'aquesta banda del Ripollès, sobretot, a deixar de ploure. Però és que la resta del país sí que el dissabte serà ja molt més tranquil. Mireu el mapa, ple de sols o de núvols prims, simplement. I la temperatura ja tirarà cap amunt, mireu. A la costa, 21, 22, 23 graus. No farà una calor desorbitada, que consti. Fins i tot amb la briseta que ja anirà bufant, la sensació no serà precisament de molta calor, però sí que tirarà cap amunt aquesta temperatura i bastant a les valls del Pirineu i a les comarques de Lleida. 29 graus tindrem, per exemple, a la capital de la Terra Ferma. I el diumenge, una jornada que serà també força tranquil·la, amb una novetat, i és que hi haurà més núvols a la costa. Aquests núvols, sobretot a la banda de Tarragona, a la Costa Daurada, seran més espessos. Alguna gotellada fins i tot tindrem al voltant del Baix Ebre, Baix Camp i el Tarragonès. A la resta del país, tranquil·litat i la temperatura no varia, per tant, podeu comprovar que el matí farà fresca, amb mínimes per sota dels 10 graus, però la tarda tornarà a fregar els 30 graus a les comarques de Ponent. Que vagi bé, bon cap de setmana! I això és tot. A continuació, no us perdeu un nou programa de converses de Sobre Taula i a les 10 ho fem possible plus. Nosaltres tornem dilluns amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos, que passin una molt bona nit i un molt bon cap de setmana.